I m'agradaria, ja que tenim avui a l'Oriol Bejar entre nosaltres, que ell ens expliqui la seva experiència per com ho viu ell ara mateix i després, si de cas, doncs, farem una mica de retrospecció per veure aquests canvis, no? Hola, Oriol, què tal? Encara no has parlat. Molt bé, m'agradaria explicar una mica amb el projecte que estic intentant crear per donar consciència a lo que és el món empresarial d'una mica la por que es té a les redes socials, a tot com està evolucionant. Estic creant un món d'internet on gestiono redes socials, creo pàgines web, moltes coses diferents, i intento vincular l'empresari a que entengui per què està passant tot això socialment. Perquè és molt important que entenguin com està evolucionant el món, com està evolucionant la comunicació i que tota la informació que està allà dalt on diuen internet et pot dir coses que poden afectar la teva empresa o poden solucionar a que la teva empresa sigui més competitiva al mercat d'avui dia. Llavors necessitem una mica amb un procés de formació conjuntament amb l'empresari i amb muntant l'estructura de lo que és el que necessita l'empresa, vull dir, cada empresa necessita el seu, i intentar vincular l'empresari i el formador, que en aquest cas podria ser jo, com pot ser una altra persona, i fer una xarxa realment, un vincle en què tots anem units amb una unió que és ser el millor possible, no? Llavors, comunicació, molt més èmfasi en la part offline, és a dir, online, que és tot internet, etc. Creus que és el camí? El camí és, jo crec que no és tot, però hem de dir que el futur quasi tot serà online. Pensa que a Amèrica ja quasi tot ho fan pel telèfon mòbil i realment hem de tindre en compte de que l'evolució està allà. L'únic que hem de fer és intentar entendre les redes socials i internet sense fer-nos mal, vull dir que sigui un 50-50, que puguem entendre quin és el millor punt de sinergia per intentar, sense fer-nos mal, imagina't si estem fent un projecte, fins a quin punt el puc fer i quina estratègia he de seguir per realment dir, realment he d'estar a totes les redes socials? No has d'estar a totes les redes socials, has d'estar a les que et convinguin sense que afectin la teva activitat. Felipe, tu ho veus així? No, més enfocat a aquest canvi que ara vivim i com estan actuant ara mateix, perquè més abans has donat una cosa molt important que deies, que els mitjans són poder. Sí, a veure, jo penso que internet obre una porta enorme amb la qüestió de la interactivitat, i jo penso que així com a internet sí, a la televisió no. Quantes vegades surt algú al informatiu i d'una de les mentides, un polític, i tu des del teu sofà dius, això és mentida, però clar, això no arriba a ningú, no? Per tant no és interactivitat. Interactivitat és quan jo tinc un sistema d'igualtat amb tu i per tant interactuo amb tu per trobar aquesta situació de, que tu deies, Oriol, sinergia, no? És a dir, entre tu i jo no som dos, som tres, no? I, per tant, es fa un sistema creixent cada vegada més si en vez de 3 són 4, 5, 20, 40, 1.000. Sí que és veritat que també internet té l'altre costat, no? Que és l'entertainment, no? I jo que tinc Facebook ho sé bé perquè al Facebook hi ha de tot, no? I aleshores et trobes amb gent que no t'interessa res, el problema que tenen o la història que no sé què, però hi ha altres coses en què sí, no? Per tant, jo penso que com en tot, internet necessita un esperit crític, alguna cosa que digui en aquest moment jo això no m'interessa o això m'interessa molt limitadament o això és nociu per mi, no? A televisió hi ha un sistema de control parental, no? És a dir, aquest control parental té que veure precisament amb la negació d'una interactivitat, perquè aquesta interactivitat podria ser perniciosa per la gent jove, no? I per tant fas un sistema de jutjament de com això és de nociu per al meu fill i aleshores tanco, no? En clau la porta d'accés, no? La interactivitat, si no es dona en aquest nivell d'igualtat, no és finalment interactivitat. I després jo penso que també té el problema, la tecnologia té el problema de l'absorció de la persona, no? Jo conec gent que tu ara les agafes el telèfon o l'ordinador i moririen, no? No sabrien què fer amb el seu temps, no? Tu vas al metro i tothom va amb la màquina. Sí, tothom davant de la pantalla, no? Aleshores, aquesta situació d'individualitat que també da aquesta interactivitat. Jo tinc amics a través del Facebook en la Índia, no? No els he vist mai, no sé com són en realitat, però no importa, ja són els meus amics i això té una falsetat dintre del seu propi sistema, no? Finalment les coses es fan cara a cara i és molt difícil substituir una realitat per una realitat virtual, no? Jo penso, i sobretot, ho diré per tercera vegada, és important que la interactivitat es faci entre iguals.
Si no, dificultosament trobarem una interactivitat vàlida, no? Perquè si és d'arriba a baix, pues estarem en les mateixes de sempre.